L'objectiu de la meva recerca és estudiar la contribució de l'endoteli a les complicacions associades al trasplantament de progenitors hematopoètics. Aquest trasplantament és el tractament d'elecció per als malalts amb càncer a la sang o altres malalties no hematològiques. Tot i que existeixen uns claríssims beneficis, hi ha un alt risc de complicacions. Nosaltres hem demostrat que l'endoteli juga un paper molt important en aquestes complicacions. I què és l'endoteli? L'endoteli és l'òrgan més gran del cos humà. Recobreix l'interior de tots els nostres vasos sanguinis i està format per milions i milions de cèl·lules endotelials. Té moltes funcions. Conté la sang dins de les artèries i les venes i participa en el control de l'hemostàsia, la inflamació, entre d'altres. L'endoteli sa té la capacitat d'adaptar-se a les diferents condicions en les que es pot trobar, però quan és danyat, s'activa i pot arribar a tornar-se disfuncional. Una de les complicacions més habituals és la de la malaltia de l'empelt contra el receptor, però n'hi ha d'altres. Al nostre laboratori treballem amb diferents aproximacions experimentals que ens permeten avaluar de manera indirecta l'estat de l'endoteli d'aquests pacients. Per una banda, exposem el cultiu de diferents tipus de línies cel·lulars a la sang d'aquests pacients i així podem veure com reaccionen aquestes cèl·lules endotelials. Aquest model in vitro ens permet també veure i estudiar nous fàrmacs que puguin tenir un efecte protector sobre l'endoteli. Per altra banda, amb la sang d'aquests pacients avaluem biomarcadors i així ens ajuden al diagnòstic, pronòstic i el seguiment de les diferents complicacions del trasplantament. De cara al futur, continuarem estudiant l'endoteli dels pacients amb la malaltia de l'empelt contra el receptor que són resistents als corticosteroides, la primera línia de tractament. Junts, som imparables!